aquí perquè estrenem un globus aerostàtic que ens acompanyarà tota la campanya electoral. És un globus que és una estelada i el que volíem fer avui aquí era recordar tota la gent que ha penjat l'estelada al balcó, que la va portar el dia 11 de setembre a la gran manifestació. I el que fem avui és penjar-la al cel perquè ens recordi tota la campanya, que aquesta campanya electoral va sobre la independència. D'alguna manera dèiem que la independència ha agafat el vol en el nostre país i no hem d'oblidar-ho per anar a votar en aquesta clau el proper 25 de novembre.